magic gone. Laura, tu i jo som periodistes. Jofre Font, periodista cultural. Estiguem obsessionats amb els fets reals, amb el que passa, amb la realitat. Però com que som periodistes culturals, llavors ja ens agrada la ficció, no? Totalment. Clar, al final un periodista està com molt enganxat. Laura Serra, periodista cultural. Que existeixi una veritat, perquè al final nosaltres també fem recreacions del que és la realitat, no? Però en realitat la ficció també és una manera de fer allò com un extrem de futbol, d'obrir la visió, no? Sortir lluny i al final mirar-te des de fora, mirar cap endins, no? I mirar què passa en aquesta realitat, no? En aquesta mena de formiguer en què estem tots nosaltres. Clar, i ells els ha de passar al contrari, els creadors escènics, no? Que s'han format per treballar en ficció i potser es cansen de la ficció i volen anar a buscar realitat. Clar, o també la veritat, final... no? Que es diu escena. Vull buscar veritat. Doncs clar, vas a buscar la realitat. Clar, al final jo també penso... Va començar a sorgir aquest teatre en un moment en què estàvem en crisi total, no? I dèiem, és que el teatre és tan burgès, s'allunya del que passa a la gent normal, de la gent que va al teatre. Llavors, el teatre es va com començar a semblar més al que ens passava a nosaltres, no? Va començar a parlar dels temes candents, dels temes d'actualitat, del que vivíem en el dia a dia, no? I a mi em fa molta ràbia els tòpics, és del que més ràbia em fa, però és que el tòpic aquest de que la realitat sempre supera la ficció és totalment clar, cert. Clar, això és allò... I sembla que va més, no? Que cada cop la realitat es va superant a si mateixa. Total. Per deixar la ficció més enrere. Al final és tan sabal quan escoltis aquest podcast que si mires les notícies al·lucinaràs. Si haurà passat avui alguna cosa extrema i llavors llegeixes l'adversari i penses, això és molt fort, però és que clar, va passar això. No? Al final són casos d'aquests tan brutals que si te'ls posen en un teatre gairebé ni te'ls creus. No et passa que quan saps que aquella història que has vist està basada en fets reals, quan tornes a casa, fas la teva investigació, vas a buscar, home, no? Home, què va passar realment? Això és el que m'agrada més, allò de no saber què és veritat i què no, què és realitat i ficció, fins i tot els relats a dins dels relats, i trobo que li dona una gràcia en el teatre que encara el fa com més potent, quan hi ha cosetes que són reals, però no saps quines cosetes són, i tot ho pot ser, perquè al final és indiferent si ho és o no. Sí, al sí. Final, quan entres al teatre, estàs comprant tot el paquet. Sí, sí, t'estàs sí. Comprant que t'enganyin. Sí, sí. I per tant, estàs comprant la ficció, sigui veritat o no. El podcast del Temporada Alta. Capítol 1. Basat en fets reals. Una de les coses que volia fer és parlar, posar cara a cara dos dramaturgs i directors que haguessin defensat dues visions diferents del paisatge teatral. És a dir, que la seva trajectòria s'hagi encaminat clarament al costat de la ficció i clarament al costat de la realitat. A dalt d'un cim hi tindríem en Sergi Balbel, un autor i director de llarga trajectòria, sempre d'obres de ficció i a vegades fins i tot de ciència-ficció. I a l'altre cim hi tindríem un director que va ser alumne seu, per cert, en Carles Fernández Chiwa, i com la companyia La Conquesta del Pol Sud, una companyia de referència del teatre documental, que té més de 10 anys de trajectòria, doncs investiguen i expliquen moments de la història col·lectiva a partir de personatges reals. Carles, per què vosaltres vau decidir utilitzar els testimonis per explicar la història? Creus que la ficció ha perdut crèdit? Jo no crec que la ficció hagi perdut crèdit. Carles Fernández Giua, és la manera de parlar director de la ficció, que igual ha perdut crèdit. També estem molt envoltats de ficció i tots portem ficció a la butxaca, i si un vol veure... Vull dir, hi ha un accés, enorme accés. Hi ha una immensa oferta de ficció, i aleshores, potser en un determinat moment, doncs, vam sentir que el teatre s'havia de constituir com un espai també de resistència o d'alternativa a això, no? I aquí va aparèixer aquesta necessitat d'acostar-nos més a la realitat, de que el teatre fes un discurs una mica a la contra de tot el que és el món audiovisual, les sèries, etc. Aleshores, el discurs més profund seria que a nosaltres ens interessa acostar l'experiència individual, posar-la en contacte amb la història col·lectiva. Aleshores, treballem amb persones que han tingut experiències que d'alguna manera tenen a veure amb la història de tots. I ho fem amb elles perquè volem evitar que hi hagi intermediació. I això no vol dir que no fem una elaboració d'aquesta experiència o que aquestes persones facin una elaboració de la seva pròpia experiència, sinó tot el contrari. Sergi, tu perquè ets un...
aferrissat defensor de la realitat. Jo primer he de dir que no estic en contra d'aquest treball que parla en Carles, no? Em sembla un treball fantàstic i la meva defensa de la ficció no va en absolut en detriment. Vaja, no arribarem a les mans, No arribarem gens a les mans. No? Ell també ha dit que determinada ficció també li agrada, no? És una qüestió de gustos, també. És que jo no puc combatre contra els gustos, no? A mi el fet d'aparentar ser algú altre, per mi és una mica la base de tal com entenc jo aquest ofici. Això no vol dir que en algun moment donat no pugui fer també exercicis d'autoficció com els que, per exemple, fa en Sergio Blanco, no? que és un company meu que tots hem vist, però clar, en el seu cas fica el joc en el terreny també de la realitat, no? O perverteix la realitat fent-te creure que allò és veritat i potser acaba l'espectacle que s'ha anat a una zona més lluny d'allò real que el que podria fer qualsevol de les meves ficcions, no? Però és una mica la base de tot, no? Aquesta base de jugar a ser un altre. I per què diríeu que hi ha aquest boom de teatre documental, teatre basat en fets reals? Per què ens ha interessat anar els temes d'actualitat, diguem-ne, no? És un moment en els moments de desconcert és quan necessitem que el teatre ens expliqui el que estem vivint? Jo penso que avui en dia tenim una sensació tots de que la realitat cada cop és més complexa, és més difícil de conèixer, i aleshores hi ha una necessitat, hi ha unes ganes d'entendre el món que ens envolta. Penso, bueno, és que potser en el teatre també està bé que hi hagi un contacte directe amb la realitat, que no vol dir no elaborar la realitat d'una manera poètica, sinó un contacte directe amb una persona que t'està mirant i que és aquella persona, la que és la portadora d'aquella experiència. No ens oblidem que el teatre és un acte polític. El teatre neix a Grècia en unes determinades... i és un acte polític. I la ciutadania va allà, sense intermediaris, a que et vehiculin un missatge i que et diguin, ep, ara s'ha de votar, votem, no? És al final de l'Orestea, quan la deessa Atenea va fer un vot de qualitat, salva Orestes i és el fundador d'Atenes, i curiosament la gent estava veient això en un teatre, no? És agafar el passat mític d'una civilització i convertir-la en una experiència política i experiència perquè és en directe. Aquesta cosa de l'acostament a la realitat actualment en el teatre actual està molt determinada també per les fluctuacions de la història i els moviments polítics que estem vivint. Entre guerres, al segle XX, hi va haver el teatre de Bertolt Brecht, que va ser una revolució absoluta en la història del teatre i de la dramatúrgia, perquè perquè feia un tipus de teatre diferent que apel·lava a la consciència de l'espectador i no apel·lava al seu sentiment, no? I volia impactar directament en la seva consciència de ciutadà polític. Jo crec que actualment està passant un fenomen similar i jo crec que està estretament lligada amb la situació també de crisi política i successives crisis, no? Posa-li ara l'etiqueta que vulguis que estan havent-hi en el món actualment. Un dels impulsos per acostar-nos a la realitat, en el meu cas, per exemple, en teatre, és que potser trobava a faltar el pes del mite en la nostra activitat teatral. El pes del que realment és versemblant, que és veritat, en realitat. Aleshores, quan els grecs feien teatre, jo sempre he tingut com la sospita, l'hipòtesi, o igual és que m'agrada pensar-ho, que quan Èdip es posava la màscara, d'alguna manera els espectadors, el lector es posava la màscara, els espectadors deien, no, és que hi ha Èdip a escena, hi havia com una operació de transfiguració de la realitat, per la qual cosa allò era real, hi havia, vull dir, estaven convocant a persones, a éssers que en realitat per la seva cultura havien existit, no oblidem això, o quan Shakespeare fa les tragèdies històriques, està parlant de fets que pel públic anglès, clar, quan veien Ricard III a escena, no era veure qualsevol persona, no, allò era veritat. Per tant, agafava un pes que acosta el teatre a la màgia de convocar gent que ja no existeix, de convocar coses que realment ens afecten a tots. I aquesta força és el que de vegades jo a vegades he trobat a faltar. Clar, moments, però un teatre de ficció fet en profunditat, amb compromís, encara que sigui una comèdia, atenció, perquè pot generar aquesta màgia. Escoltem la Marina Garcés, com ens explica de què serveix la ficció.
La ficció ens serveix sobretot per posar ordre i donar versemblança a la... Marina Garcés, filòsofa. Sovint pensem que la ficció el que fa és subvertir tots els ordres d'allò que coneixem, però en realitat el pacte que ens ofereix la ficció és poder-nos creure allò que ens explica i allò que ens presenta. Actualment, la realitat se'ns ha tornat tan inimaginable, tan inversemblant, que qualsevol ficció s'ha fet anodina i massa limitada. La Marina Garcés explica, doncs, això, que la ficció ordena i dona versemblança a la realitat, i tot i que sembla paradoxal, sí, no ho és, no? Justament són històries que ens expliquem, no? Sí. La ficció... Perdona, Carles, que t'agafi abans la paraula. Sí, perquè en un món on perdem el control, és a dir, ja no podem controlar la realitat que ens envolta i tot és de tal complexitat que no saps si... Quan veus una notícia, ara, ja estem buscant-hi què hi ha sota. És a dir, no estàs veient la notícia, no? Llavors, què passa? Arribes a una sensació d'angoixa, hi ha una certa angoixa del ciutadà, no? Es torna a parlar de col·lapse, cada dia és una paraula que està sortint molt, no? Col·lapse climàtic, col·lapse econòmic, col·lapse social, col·lapse polític, no? I d'alguna manera l'escenari et permet ordenar, et permet fer que allò que és insensat, que ha perdut el sentit... Prengui sentit. Agafi sentit. I llavors què passa? Per què som feliços fent teatre? Tenim injeccions gairebé d'endorfines diàries, no? Perquè endreçar les coses és com quan acabes un sudoku, que fas buah, no? Que reps com una petita injecció de plaer, i jo crec que poder ordenar... Jo per això defenso la ficció, perquè és una ordenació falsa, perquè després surts al carrer i està tot desendreçat, no? Un dels sentits, jo crec que... pels quals nosaltres fem el que fem és per compartir determinades preguntes amb els espectadors i amb les espectadores. Clar, el que li passa a l'espectador no és mentida. No, clar. I això és una realitat que s'emporta. El procés que fa, o l'experiència, o el raonament, perquè no només hem de... Vull dir, I l'emoció, perquè en una sala de teatre són dos elements, raonament i emoció, que poden conviure, i a mi personalment m'encanta quan conviuen. No tot ha de ser emoció i tots plorem, no? Sinó que també pensem i raonem. Pot haver tots dos elements perfectament. Creieu que això funciona com el pèndol, que després d'uns anys de boom del teatre documental i basat en fets reals, després anirem a un teatre, no ho sé, més existencial, més còmic? Jo crec que jo ja, per l'experiència que tinc, cada vegada en sé menys. Això vull dir que és com acumulació d'experiència, és saber menys de cap on anirà el teatre, no? També acabem de sortir d'una pandèmia, estem tocats una mica i ens ha tocat molt fort el teatre, perquè la presència era la base de tot, i tot just hi estem tornant i no sabem ben bé com ens posicionarem, no? Home, hi ha un boom del teatre social, penso jo, no? Del teatre de tema, no? També en la imposició... dic imposició, no? Però, per exemple, en els ajuts i tot que fan, si no tractes determinats temes, ja no et fan ni cas, no? Per tant, no et diré que hi ha una petita dictadura de... has de parlar del tema, però és curiós, com jo que surto dels anys 80, que ens prohibien parlar... Bé, si parlàvem de temes, érem antics, érem no sé què, no sé què, i ara si no parlem de temes, no tenim ajut, no? Clar, vull dir que... Sí, la sensació que quan dic més... de temes, evidentment, ecologia, el tema de les dones, gènere, LGTBI+, etcètera, etcètera, no? I climatologia, i cap on va el món, energètic i tal. Sí, sí. A veure, quan parles d'art, art i utilitat són dos termes que jo no els acabo de veure quina relació... Saps? Quan es diu, no, és que això és un teatre necessari, no, això, és que això és un teatre útil, no, és que això és... Dic, sí, però el teatre també pot ser... pot no estar vinculat a l'art, pot no estar vinculat a un tema, ha de poder no estar vinculat a un tema, ha de poder no estar vinculat a una determinada necessitat social en aquell moment. No, el que ha de fer és donar sortida a preguntes que té la societat, preguntes que compartim i que les podem debatre plegats a través de més o menys ficció, més o menys realitat escena, però les podem materialitzar en els teatres, materialitzar les escenes. Això em sembla que significa que fem les paus, no? És a dir... Ah, sí, ja les havíem fet. No hi ha hagut, és que no hi ha hagut batalla. No, perquè... Haurem de fer un episodi 2 d'aquest podcast. Doncs res, moltíssimes gràcies a tots dos per aquesta estona. Gràcies a tots. Merci. A
Al matí del dissabte 9 de gener de 1993, mentre Jean-Claude Roman matava la seva dona i els seus fills, jo era amb els meus en una reunió pedagògica a l'escola de Gabriel, el nostre fill gran. Tenia 5 anys, l'edat d'Antoine Roman. Després vam anar a dinar a casa dels meus pares i Roman a casa dels seus, que va matar ben dinat. Esclar, és que és fantàstic aquest primer paràgraf de l'adversari de Manuel Carrer, si volem de parlar de realitat i ficció, perquè és d'aquells casos que és obligatori dir la frase tan real i tan gastada de la realitat supera la ficció. Hola, Julio Manrique. Hola, Laura. Què tal? Quan esculls adaptar aquesta novel·la amb la Cristina Genabat i en Marc Artigau, l'obra que inaugura aquest temporada alta 2022 i que farà temporada al Romià, t'importa o creus que importa que sigui un cas real? No, el que més m'importava no era que fos una història real, sinó m'importava el que n'havia fet l'Emmanuel Carrer. Jo el que tenia ganes de fer era portar la novel·la del Carrer aquest cop i per primera vegada en la seva trajectòria literària basada en fets reals. Tenia ganes de portar el seu llibre i, per tant, com ell n'havia fet literatura d'una història real i tenia ganes de portar aquest material a l'escenari. Una obra que ha sigut va ser la meva porta d'entrada en el seu univers literari i per ell també va suposar un gir i un llibre que només va ser capaç d'escriure quan va veure que l'únic punt de vista que ell podia adoptar per explicar aquesta història, precisament perquè era una història real, era aparèixer ell mateix dins la història i parlar-nos en primera persona. I això ha marcat tota la seva obra posterior. Per tant, jo volia dur a l'escenari l'adversari de Manuel Carrer i no pas una història inspirada en els crims de Jean-Claude Roman. Aquest va ser un cas que va commocionar França als anys 90. Ara també hi ha un gran furor per històries criminals, true crimes, obres que tracten temes d'actualitat, que surten als diaris. Alguna teoria de per què? La gent sent una espècie de morbo excavant en aquestes històries reals i truculentes que els hi passen als altres i satisfà una espècie de curiositat morbosa. Però crec que la manera de travessar aquesta cosa més epidèrmica que és el morbo i que d'altra banda és molt humana també i anar més enllà té a veure amb la manera en què mirem aquestes històries i la manera en què les expliquem. I això ja té a veure amb els mecanismes narratius de la ficció. Per tant, tot el que convertim en un llibre, en material literari o el que posem a dalt d'un escenari, sempre acaba sent una ficció i es pot convertir en una cosa plana o superficial o epidèrmica que alimenti el morbo o pot anar més enllà i valent-se dels mecanismes de la ficció, si els sabem utilitzar bé i amb sensibilitat, connectar-nos amb coses que tenen a veure amb nosaltres mateixos, no? Fer-nos preguntes interessants a nosaltres mateixos, que és una de les coses per les que serveix el teatre. I l'art en general, no? Per parlar d'aquestes zones d'ombra que no són agradables de mirar, però que estan allà, a dins de cadascun de nosaltres. Si el teatre és un mirall, creus que aconseguirem veure'ns en aquest assassí? Sí, el teatre és un mirall, entre d'altres coses, com explicava el Hamlet. I sí, però jo no sé si aconseguirem veure'ns en el Jean-Claude Roman. A mi m'interessa, i a veure què passa amb els espectadors, m'interessa, a l'adversari Emmanuel Carrer mira a Jean-Claude Roman perquè aquesta mirada, i torna aquesta mirada sobre si mateix, amb molta valentia, crec jo. A mi em sembla que nosaltres mirarem a Emmanuel Carrer mirant a Jean-Claude Roman, no? Mirarem a un escriptor interessant-se per aquest món tenebrós al qual l'aboca l'estudi de la història de Jean-Claude Roman per descobrir els seus propis monstres. I en la mesura en què Carrer, a l'escenari, aquest escriptor que conversa des de diferents punts de vista amb Roman al llarg de l'espectacle, crec que nosaltres mirarem a Carrer i serà Carrer el que ens farà de mirall. Li hem preguntat a un autor que justament treballa entre realitat i ficció i que a més va prologar l'adversari de Carrer, que ens digui, segons ell, per què serveix la ficció. Per a algú que es dedica a la literatura de no ficció, no és fàcil reconèixer les limitacions del seu gènere
per contrast amb els de la ficció. Jordi Amat, periodista i escriptor. La ficció pot anar més enllà. És el territori de la llibertat absoluta, de construcció de realitats autosuficients. I precisament per això, la via imaginativa per explorar amb major profunditat les veritats més fondes i més fosques i més resplendents que ens constitueixen com a homes. La ficció, quan fabula, ens acosta a la veritat. You're never on my mind. No longer there to make me comb my hair, fix my tie or kiss me goodbye. Swear I'm happy on my own. Ens acompanyen ara dues autores que justament treballen sobre la frontera de la realitat i la ficció. En els últims projectes jo diria que clarament sobre la realitat, però de dues maneres molt diferents. La Bàrbara Mestanza ha utilitzat la primera persona, l'autoficció, en espectacles com Sucia i Lacrimosa, i l'Anna Maria Ricard ha escrit dos dels seus últims muntatges a partir de testimonis reals. De fet, som al Teatre Nacional perquè aquí és on assaja la companyia Cultura i Conflicte i on estan preparant l'espectacle de títol imperatiu, Moriu-vos, que tracta sobre l'edatisme, el tracte que dispensem a les persones grans. Dona Maria va ser periodista durant 20 anys, per tant, l'interès per l'actualitat el pressuposem, no? Però per què decideixes ara, recórrer testimonis reals, tant en aquest espectacle com en Encara hi ha algú al bosc, no? És una qüestió d'impacte, de que el que es transmet sigui més colpidor? No ho crec, perquè la ficció, jo també crec que la ficció pot ser tant o més colpidora que una obra feta a partir de testimonis reals. Però sí que té un punt, per exemple, Encara hi ha algú al bosc, volíem que s'expressessin les dones que van patir les violacions durant la guerra a Bòsnia i els fills que van sortir d'aquestes violacions. I era molt important per mi, jo pensava, les paraules d'elles, tal com les diuen els silencis, les repeticions, les vegades que s'equivocava, perquè clar, rememorar fets com aquests, doncs la seva manera de parlar era ja una mostra del que els havia passat en el cos i en el cap, i per tant era molt important ir al centre. En aquest cas, a Moriu-vos és diferent. Moriu-vos ens va sortir a l'equip de Cultura i Conflicte, que una mica ens dediquem a això, eh? en aquesta companyia doncs busquem temes que siguin d'actualitat o que ens provoquin alguna pregunta i els intentem posar en escena. Va ser durant la pandèmia en veure què passava amb la gent gran a les residències i tot plegat, que va ser un desastre. I ens vam començar a preguntar com tractem la gent gran ara en la nostra societat. Vam començar a parlar, van sortir temes com l'edatisme i tal, i vam dir, doncs parlem d'això. I en aquest cas és diferent, perquè en aquest cas no hem agafat la vida de ningú, sinó que hem parlat amb gent gran que està en residències, que no hi és, que viu sola a casa, hem parlat amb sociòlegs, amb psicòlegs, amb antropòlegs, amb gent de residències, hem anat a visitar residències. Això és feina periodística total. Exacte, no? Sí, perquè el projecte hi ha també la Teresa Turiera, que també és periodista, jo la conec de l'època de Catalunya Ràdio, i hem fet això. Llavors, a partir d'aquí sí que jo he escrit una cosa de ficció, però entre cometes, perquè hi ha idees i frases i tot que surt de tota aquesta documentació que hem fet. I clar, en el teu cas, doncs, Bàrbara, com s'aixeca un espectacle a partir d'una història personal dura, no? En aquest cas de Sucia, un cas d'abusos, a Lacrimosa també era una sensació, no? Un desassossec, un desconsol també d'una actriu jove. Com s'aixeca això des d'un punt tan personal? Jo vaig començar a treballar amb l'autoficció amb La mujer más fea del mundo fa diversos anys, perquè va arribar un moment en què per mi la ficció començava a ser una manera de tapar-me i amagar-me. Jo estava vivint en aquell cas una situació de depressió amb bastant greu, problemes econòmics molt greus, depressió, amb pensaments suïcides, i em vaig adonar que el meu dolor, la meva circumstància, no era única i que passava a prop meu a gent molt, molt, molt propera, i per tant, això em parlava de que Espanya sencera estava patint o estava vivint un moment molt important entorn aquesta malaltia que és la depressió. I per tant vaig veure que jo podia transformar allò que em feia tant de mal en algú útil. Per mi des de llavors va començar la lluita per fer
un material que fos útil. Primer de tot, també m'agradaria dir que fer autoficció és el típic de no lo hagan en sus casas. No lo hagan en sus casas. És molt perillós i per fer-ho has d'estar ben acompanyada. Clar, per si en el fons un bon transites en, per coses que et provoquen dolor, no? Mira, ara mateix tu parlaves de Sucia. Sucia també s'està convertint en una novel·la que es publicarà dintre de pocs mesos, que transita tot aquest procés, des de l'abús fins al dia d'avui. I és un procés que està sent molt dur, fins al punt d'atacs d'ansietat, haver de parar un mes sencer i no tocar l'ordinador, perquè estàs treballant amb lo propi. Jo em segueixo preguntant cada dia si això té sentit, per què ho faig, perquè és molt important separar l'ego del que estàs fent, crec que és molt important, però segueixo veient que és útil, perquè crec que el món audiovisual s'ha apoderat de la ficció d'una manera espaterrant. Ara tenim les xarxes també, de sobte també s'introdueix la ficció d'alguna forma, no? Les plataformes també. I crec que el teatre segueix tenint una cosa única, que és la sensació de realitat, una vivència. No és només estic escoltant una història, sinó sé que el que està passant és únic. Estem veient com una mena d'esclat en les ficcions, en les sèries, bàsicament, en les ficcions audiovisuals. Hi ha moltes vegades casos de violacions o abusos a dones que serveixen com a motor de... I hi ha un excés de presentar-ho perquè, bueno, és cridaner, dona morbo, el que sigui, per veure aquesta ficció. I crec que s'està abusant d'un fet molt fort per donar, per captar públic. Llavors, veure una autoficció sobre això et porta... Això no, això sí que és veritat, d'alguna manera va passar així. No estic jugant per fer-ne espectacle o perquè vingueu pel morbo o el que sigui. I crec que en aquest sentit és molt interessant. Jo crec, per continuar, crec que el capitalisme, com diu ella, s'ha apoderat d'una lluita com és el feminisme, com s'apodera de tot, i estem davant d'un perill molt clar, que és el fet de que ara ja ens quedem satisfets i satisfetes amb el que ens donen, no? O amb el que ens permeten. És a dir, pots parlar d'això, però fins aquí. A mi m'ha passat, per exemple, amb Sucia, a l'hora de buscar bolos, el que deia la gent que programava és: ja no estem parlant molt d'això, ja n'hi ha prou, ja en tinc una d'això. Clar, jo quan a mi em passa l'abús, i no sé si us haurà passat a vosaltres perquè dedueixo que també heu passat pel mateix, quan em passa això, un dels meus grans problemes va ser que, com que hi ha una estètica de l'abús on la víctima és, no?, la típica noia jove borratxa amb la faldilla massa curta i l'escot massa gran, que camina després d'una festa del poble, jo no sentia que era aquella víctima, i per tant jo no era una víctima. Per tant, el que a mi m'havia passat no devia ser greu. Aquest va ser el motor, ensenyar un cos real parlant d'un fet real. I creieu que hi ha espectadors que s'acostaran a aquest tipus d'històries perquè són reals, justament, no? Perquè en audiovisual també hi ha molt furor, no?, pel documental, per les biografies, per aprendre, fins i tot, no? A mi m'ha passat, per exemple, que ha estat bastant frustrant, a Lacrimosa, per exemple, que estarà temporada, m'ha passat que hi ha gent que després de la funció sentir que diuen: a veure, què és veritat i què és mentida? Clar. I és com, no, estic utilitzant una... O sigui, estic fent autoficció possiblement per protegir certs personatges, per protegir certes persones, no perquè tinguem ganes de generar una realitat perversa. Moltes gràcies a totes dues per aquesta estona i aquesta conversa. Crec que tu, Bàrbara, admires molt a una de les grans creadores de l'Estat amb una de les obres més radicals que hem vist, Angélica Liddell. Bueno, en realitat ara mateix l'he deixat de veure. Què m'estàs dient? Sí, l'he deixat de veure perquè el seu discurs per mi ja ha estat atrevessant un territori massa feixista i l'he deixat de veure. Era la meva heroïna, m'encanta com escriu, m'agrada com el seu dispositiu és brutal, però ha arribat un moment en el que l'he deixat de veure. Potser tornaré dintre d'un temps, no ho sé. Ja veurem si canvia ella. Doncs mira, li hem demanat que ens digui de què serveix la ficció, i amb la seva resposta, que és intensa i directa com un dard, acomiadarem aquest primer podcast del Temporada Alta 2022. Moltes gràcies per escoltar-nos. Pues no me interesa en absoluto el debate entre ficción y realidad. No me interesa, ¿no?
Lo que sostiene el arte es la supremacía estética. Es esa angustia que se transforma en poesía. Aquesta és una producció del Temporada Alta. Un podcast de Jofre Font, Neus Molina, Gemma Moraleda, Xavi Pardo, Oriol Puigtauler i Laura Serra, amb el muntatge sonor i musical de Tortuga Sound i la veu de Txer Arana.